El projecte de fer la Rosa de Sant Jordi, de fet, és una cosa que dona per molt més, perquè amb aquest efecte que veiem en el que els pètals s'obren amb la llum, podem aconseguir altres moviments molt divertits i arribar a construir fins i tot un autòmat solar. Per exemple, si fem la rosa però no li posem la tija ni fulles, només utilitzem el calze, podem fer aquesta mena de coliflor solar que es va obrint progressivament amb aquesta lluïssor guapíssima que té la cara interior del film. D'altra banda, quan fem una flor, també podem aprofitar i posar-li una base que tingui també elements ornamentals, com per exemple aquesta. Aquí he combinat dos tipus diferents de film. Un, el dels pètals, que és aquest que s'obre quan li toca la llum, i per una altra banda, el dels sèpals, aquest que veiem aquí, que es tanca. I també li he posat tota aquesta gespa que veiem aquí a la base, que amb la llum del sol es va movent, i que de fet són retalls que m'han sortit de fer un altre petit muntatge, molt divertit aquest. Fixeu-vos, si retallem trossos de film en forma de pinta i utilitzem qualsevol dels rectangles que ens sobri, podem fer aquest rètol que veiem aquí, que quan li toca la llum del sol ens diu bon dia. A vegades també podem fer una bandera on hi pintem una bandera pirata, una calavera, una cosa d'aquestes, i veiem que la gespa es va movent i tancant. A mi em recorda també els pèls dels braços quan es posen amb el fred, que es van movent. També podem fer petites plantes, com aquesta, que amb la llum del sol les fulles se'ls marceixen i les pobretes es van recargolant. Només hem d'aprofitar tots els retallons que ens sobren de fer les experiències. O aquesta altra que tinc aquí, que l'he muntat al damunt d'un tap de suro i que sembla una planta ornamental de jardí. I potser la peça que més m'ha costat i més divertida de totes és, com lògicament no pot faltar amb cap autòmat, aquesta que tinc aquí, que és una figura humana en la que les dues cames són dos tipus de films oposats. Fixeu-vos-hi que obre els braços quan li toca la llum del sol i estira les cames com si volgués córrer i fins i tot aixeca una mica el cap, si tanco el llum es pot comprovar. Les cames es tornen a plegar, els braços també es corben més. I naturalment, si fem una figura humana, li hem de fer una mascota. Si retallem en el film una figura, en aquest cas jo he fet un gos, que aquest si el posem aquí al damunt i li toca la llum del sol, s'estira, es posa a córrer i a més amb el transcorre dels dies té tendència a caminar. És a dir, cada vegada que li toca el sol avança una passa i després quan es refreda n'avança un altre trosset més. També depèn de la rugositat de la superfície al damunt del qual el tinguem instal·lat. I que aquest, a més, si el girem al revés, té una particularitat, i és que quan li toca la llum del sol, aquest gosset, que ara està amb les potes doblegades, com si volguéssim que li rasquéssim la panxa, li toca la llum del sol i s'estira i pren el sol tranquil·lament. Amb totes aquestes figuretes que fem, podem aprofitar i construir un petit autòmat com aquest que tinc aquí. Aquí veiem tots els elements que ara us he estat ensenyant i en el moment en què li comença a tocar la llum del sol, tots entren en moviment.